Arxivers Sense Fronteres és una associació nascuda per protegir el patrimoni documental. Parlem amb Ramon Alberic, president de l'ENS, per conèixer la relació entre els drets humans i els documents d'arxiu. L'Ajuntament de Reus comença aquesta setmana un seguit de reparacions d'asfalt que comportaran una inversió propera als 300.000 euros. La Riera Miró, el Passeig Mata i el Camí de Riudoms, alguns dels punts on s'actuarà. El Saló de la Moto s'acomiada amb un balanç positiu per part de l'organització. Milers de persones passen per Fira Reus en un moment en què, segons els experts, les motos trail marquen tendència. Més de 2.000 persones participen a la sisena cursa de la Dona de Reus. La competició solidària aconsegueix recaptar 11.000 euros que aniran destinats íntegrament a la lluita contra el càncer. Benvinguts al Notícies. Preservar el patrimoni documental internacional i la memòria històrica. Aquests són els objectius de l'organització Arxivers Sense Fronteres, una associació nascuda l'any 1998 a Barcelona per un grup d'arxivers voluntaris amb la finalitat de realitzar projectes de cooperació internacional en el sector de l'arxivística. El seu president, Ramon Alberic, ha col·laborat en la jornada de l'Arxiu de Reus aquest passat dimecres amb l'objectiu d'apropar la tasca de l'entitat als arxivers de la ciutat. Arxivers Sense Fronteres és una organització no governamental que neix a Barcelona l'any 1998, una miqueta en un moment determinat en què, després de les guerres dels Balcans, després de les dictadures argentines, Xile, un grup d'arxivers veiem que la relació entre drets humans i documents d'arxiu és una relació molt més directa de les que ens podíem haver pensat. La nostra feina, bàsicament, ara que el que se centra és coordinar les 12 Arxivers Sense Fronteres que hi ha arreu del món, a mantenir un programa que tenim de cooperació internacional i, sobretot, en aquests moments molt focalitzat a la recuperació dels arxius de les dictadures d'Amèrica Llatina, és a dir, sobretot Argentina, Uruguai, Brasil, Bolívia, països on hi ha hagut dictadures molt fortes i on encara queden molts crims impunes i que, en aquest sentit, els arxius poden aportar tot aquest valor de testimoni, valor jurídic, valor històric. Jo diria que la situació ha millorat molt, però encara no és, jo entenc, la que hauria de ser. És a dir, ha millorat molt en el sentit de que hi ha doncs, una associació professional forta, hi ha una formació universitària a l'autònoma potent, hi ha una xarxa d'arxius públics de la Generalitat, els ajuntaments, que fan que ja en bona part puguem parlar d'una certa normalització, però encara, com venim d'un període de grans endarreriments en fons documentals que no s'havien pogut organitzar, que no s'han pogut tractar de manera adequada, encara arrastrem una miqueta aquesta rèmora del passat. El gran repte és que, en ple segle XXI, podem garantir la conservació de documents medievals pergamins sense cap problema i, en canvi, tenim el repte d'assegurar si serem capaços de conservar documents generats l'any 2018 per aquesta obsolescència contínua de la tecnologia que obliga a treballar d'una manera molt professional, molt normalitzada, amb un tractament molt adequat. Som producte d'un passat, no tots, no? Vull dir, l'arxivística és una professió molt de passat, però més futur encara, perquè en el fons tu i jo som producte d'una determinada societat, d'un passat determinant, no? I això no hem d'oblidar mai de la vida. El Salvador Espriu deia molt clar, qui perd els orígens, perd la identitat, no? Hem de saber d'on venim per saber qui som i per saber també cap on hem d'enfocar el futur. Remuntaria en temps de Guifré el Pilar. L'Ajuntament de Reus inicia aquesta setmana una sèrie d'actuacions per restaurar les zones d'asfaltades en diferents carrers de la ciutat. Amb un cost de gairebé 300.000 euros, les obres tenen com a objectiu millorar el manteniment d'aquestes vies per posar-les al dia i també per garantir la seguretat del trànsit. A conseqüència del mal estat del paviment d'alguns carrers de la ciutat, l'Ajuntament començarà diverses actuacions de reposició de l'asfalt a partir del proper 9 de maig. Les obres començaran al camí de Riudoms i continuaran a la Riera Miró. Posteriorment es duran a terme els treballs de reasfalt al Passeig Mata, carrer Cabrera i plaça Villarroel. Serà més costós, serà Villarroel, la plaça Villarroel, perquè hem de fer obra nova, que és ajuntar un altre projecte, que és ajuntar, que sortirà concretament amb ella, que és ajuntar les dues illes amb una sola, per tant, i després fem tot el reasfaltat. Allí serà una mica més costós, però a més és un tema
relativament ràpid. Aquests treballs de millora afectaran prop de 18.000 metres quadrats i tindran un cost de gairebé 300.000 euros. La Guàrdia Urbana ja té planificat un dispositiu de trànsit per minimitzar les afectacions que es puguin provocar al trànsit arran de les obres. S'espera, però, que les actuacions del camí de Riudoms i Riera Miró no tardin més de 48 hores en finalitzar-se i el passeig Matà i carrer Cabrera no es preveu cap afectació al trànsit. Sortirà doncs, els talls que s'aniran fent en diferents zones i carrers. Per tant, els veïns afectats podran consultar quin dia i quin moment a la pàgina web de l'Ajuntament, de la Regidoria de Via Pública, i si no, doncs, veurà cartells a les portes. Ja posem cartells informatius per a la retirada dels vehicles. Aquestes mesures de millora del paviment se li han de sumar a algunes reparacions puntuals que ja s'han realitzat durant aquest any en algunes vies de la ciutat, com ara l'Avinguda Maria Fortuny o el Camí de l'Aleixar, entre d'altres. La Festa de la Gent Gran de Reus se celebrarà del 14 al 18 de maig. Dins de la programació d'actes destaca el reconeixement a les persones de més edat que es realitzarà per primera vegada al Teatre Bertrina i que inclourà la presència d'alumnes de tercer i quart d'ESO de l'Institut Salvador Vilaseca. Aquests estudiants participen a la coral intergeneracional creada en el marc del projecte Encaix d'Aprenentatge i Servei. El Pavelló Olímpic, el Centre Cívic Mas Abelló i el Casal de la Generalitat 2 són altres dels espais on s'hi realitzaran activitats. La festivitat es tancarà amb una visita cultural guiada a l'Església Prioral de Sant Pere. La Diputació de Tarragona lidera un conjunt de projectes d'innovació en turisme familiar al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre. Es tracta d'una inversió global de 3,7 milions d'euros, finançada al 50% pels Fons Europeus de Desenvolupament Regional, FEDER. Amb l'objectiu de generar competitivitat, alguns dels projectes buscaran generar experiències al voltant dels territoris del vi. La Diputació de Tarragona ha escenificat aquest dilluns la unió de diferents agents del territori per tal de tirar endavant projectes de turisme familiar amb la mirada posada en la innovació. Amb un pressupost global de 3,7 milions d'euros, la Diputació lidera aquests projectes gràcies al cofinançament del Fons Europeu FEDER, que representa el 50%. L'objectiu dels diferents agents és el de generar competitivitat, nova ocupació directa i indirecta, així com convertir les destinacions turístiques de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre en referència innovadora. Fixem-nos que quan parlem de les futures regions del coneixement, parlem d'això, de tenir capacitat innovadora i tenir capacitat de competir en un món global. I per tant, els instruments els tenim. Tenim la universitat com a productora de talent, tenim centres de recerca, tenim l'estructura empresarial, tenim la societat mobilitzada a favor d'aquesta causa cada vegada més i els agents polítics, les administracions públiques, cada vegada més interrelacionades. Alguns dels projectes promocionaran espais com el jaciment de la Boella, l'enoturisme, el celler de Montblanc o internacionalitzar els productes saludables. La Universitat Rovira i Virgili hi participa específicament en la seva part en un projecte relacionat amb els temes d'alimentació saludable, amb un projecte per fer que totes les cartes de tots els restaurants hi hagin les indicacions suficients com perquè la gent que va a un restaurant, si té problemes de celíacs, d'altres tipus, puguin tenir aquesta informació. És l'aportació concreta que hi fem nosaltres. Més enllà del projecte d'especialització i competitivitat territorial en turisme familiar, la regió també posarà en marxa projectes relacionats amb la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre, l'alimentació saludable per part de l'Ajuntament de Reus i també potenciar el paisatge agrícola de la zona Priorat-Montsant-Siurana. Aquest cap de setmana, Fira Reus ha acollit la 12a edició del Saló de la Moto, 5.000 metres d'exposició, que han comptat amb 25 expositors, 6 més que l'any passat. Entre les tendències, l'increment de les motos trail. Novetats, motos d'ocasió, complements, un espai on any rere any s'hi reuneixen tots els apassionats d'aquest vehicle de dues rodes. Malgrat que els professionals del sector diuen que el mercat no experimenta gaires canvis, apunten cap a un creixement de les vendes amb motos tipus trail. Està guanyant terreny la moto trail. La moto trail, aquestes persones que a vegades tenien motos de carretera pura i dura, que ara s'han passat més al anar còmodes, aquestes persones que abans eren joves i ara s'estan fent grans i no volen anar amb aquests manillars tan baixos, no? Tenen tendència a anar a motos una mica més grans, una mica més còmodes i una mica més trail. I després amb moto gran s'està tirant molt cap al trail, gent que vol viatjar, moto còmoda, moto mitjana. Tot i que en els darrers anys ha incrementat l'accidentalitat amb motos, des del sector s'afirma que es deu al creixement de l'ús d'aquest vehicle i que és un factor que no incideix en el nombre de vendes.
Si cada cop hi ha més motos al carrer i la mobilitat a la ciutat se torna impossible, clar, evidentment, doncs per desgràcia pugen els accidents. Vull dir, no hi ha més, però és un tema de que hi ha més motos i evidentment hi ha més accidents. Vull dir, jo crec que el tema dels accidents, de fet, amb les assegurances es veu que el preu de l'assegurança no ha pujat. El Saló de la Moto ha exposat fins a 500 motos amb l'objectiu de satisfer tots els gustos, necessitats i butxaques dels visitants. Venia en concreto a ver si veía alguna moto que me gustara, sobre todo del mundo custom, y ver otro tipo. Y sí, sí, está bien. Venimos desde Montmeló y, bueno, una vueltecita. Y si vemos algo, lo compraremos. Doncs hem vingut amb uns amics i amb un fill per veure les motos, perquè m'agraden les motos, i llavors hem aprofitat el matí per vindre. Ja és el tercer o quart any que venim i ens agrada bastant. Vull dir, doncs veiem les novetats, que és un bon lloc per poder-ho veure, no? Una mostra de sidecars ha completat el Saló, que també ha comptat amb activitats paral·leles com la 28a concentració de la Custom Sunday. El poble de Prades està treballant perquè a mig termini el Centre Astronòmic Muntanyes de Prades sigui una realitat. De moment, l'Ajuntament ha fet un pas més amb la cessió dels terrenys ubicats al Pla de la Guàrdia, on s'hi ha de construir l'equipament. D'altra banda, la col·laboració entre el Consistori de la Vila Vermella i la Companyia de Cervesa Adam ha permès el llançament en edició limitada d'una nova cervesa, anomenada Complot, elaborada amb llúpol de Prades. D'aquests dos projectes i d'altres iniciatives del municipi, se n'ha parlat en un dinar, impulsat per l'Ajuntament, dirigit a la premsa. Pensem que encarem l'últim any de legislatura i, per tant, doncs, serà un tancament de cicle i tenim doncs, una sèrie de coses que volem tancar, que volem acabar i d'altres doncs, que estem començant i que estem engegant. És moment ara de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la segona part de l'informatiu repassarem els esports i més concretament la derrota del Reus Deportiu d'Hoquei, que ha caigut contra l'Igualada. Fins ara. Èxit rotund en la sisena edició de la Cursa de la Dona de Reus. Més de 2.000 samarretes taronges han inundat els carrers de la ciutat durant el matí de diumenge per demostrar, un any més, que la solidaritat ganxeta no té límits. Hi han participat dones de totes les edats i s'han aconseguit recaptar un total d'11.000 euros destinats íntegrament a la lluita contra el càncer. La solidaritat de les reusenques no coneix cap tipus de limitació i, si no, que els hi ho preguntin a les més de 2.000 dones que aquest diumenge van fer possible la sisena edició de la Cursa de la Dona de Reus. Un any més, xifra de participació rècord en una competició protagonitzada únicament per elles. Mares, filles, nenes, joves, dones de totes les edats no van voler faltar en un dia on fer esport no és el principal motiu per ser-hi. Me gustó l'ambiente, está muy bien organizada. Soy de Tarragona y siempre que puedo hago una carrera vengo aquí a Reus a participar. Yo es el primer año que participo, me han animado ellas, ella es la meva germana y va. Los otros años venía de, bueno, per veure-ho, però aquest any, doncs, dic, jo també puc col·laborar. És una cursa especial, no?, i també és per causes benèfiques i tot ajuda. El millor d'aquesta competició l'al·licien per córrer i també la companyia. Ajudar a aquelles qui més ho necessiten i fer-ho al costat de les persones més importants de la vida de cada participant. La força de voluntat de les dones de Reus ha aconseguit recaptar en guany un total d'11.000 euros que aniran destinats íntegrament a la Fundació Lliga per a la Investigació i Prevenció del Càncer. Todo el mundo tenemos a alguien que ha padecido algún tipo de cáncer o algún conocido. Entonces, siempre, si esto sirve para ayudar, para mejorar el tema del cáncer, yo todo lo que pueda. De hecho, si puedo el año que viene, volveré a correrla. Lo importante, sí, la parte que me escumó es aquesta, ¿no? Que los diners que recaudem tots i que mogui tanta gent sigui per un benefici social per a tots. Bé, tot ajuda. A part l'ambient que hi ha, també, tot, suma tot, suma tot. Fas esport, voluntari, què més vols? Si no es volen perdre cap detall d'aquesta sisena edició de la Cursa de la Dona, acompanyi'ns. Canal Reus Televisió els oferirà un programa especial detallat amb totes les vivències d'aquesta competició aquesta mateixa nit a partir de 9:45 del vespre. El Club de Futbol Reus Deportiu aconsegueix segellar virtualment la permanència després d'aconseguir una victòria per la mínima al miniestadi. Els roig i negres han sabut aprofitar el desavantatge culer en la classificació i després de la derrota del Córdoba davant del Huesca, els reusencs s'asseguren l'any que ve seguir a la divisió de plata.
Repte aconseguit. La victòria al Ministadi brinda als Reus els 3 punts que necessitaven els roig i negres per superar la barrera dels 50. Tots dos equips han saltat a la gespa amb objectius completament diferents. El filial barceloní, amb l'urgència dels 3 punts per sortir del descens, i els reusencs per segellar la permanència i regalar-li el triomf a Àrids. Els blaugranes han començat amb ganes i al minut 3 Alenyà ha volgut sorprendre Badia, però aquest ha refusat la pilota a córner. 6 minuts més tard ha arribat l'atac i gol pels del Baix Camp. Miramont, que ha entrat com un ganivet per la banda dreta, ha centrat la pilota i Mayor, a plaer, ha fet el primer de la tarda. Han hagut de passar 8 mesos per a que l'alacantí tornés a veure porteria. Juan Domínguez per ben poca nota el segon, la rematada però ha estat desviada pel porter local. Ja les acaballes del primer temps, els rojinegres ho han tornat a intentar de la mà de l'Equits, però el serbi avui no ha trobat el premi del gol. Alenyà ha estat qui ha gaudit de l'ocasió més clara pels blaugranes en la represa. Badia però ha salvat l'empat pels pèls, refusant una rematada perillosíssima del 10 del filial davant la porteria. A falta de 7 minuts pel final del partit, un desajust defensiu de Pichu Atienza per ben poc acaba en gol de Marquès. La pilota ha sortit fregant el pal, provocant un salt al cor als aficionats reusencs. Els rojinegres han sabut defensar el resultat amb un fortí defensiu fins al xiulet final. El Barça s'estava jugant moltíssimes coses, el que no podíem fer és vindre aquí, no està al mateix nivell, almenys de motivació o d'intensitat que el Barça bé, crec que ho hem aconseguit. Hem aconseguit una victòria, com he dit abans, amb un factor molt emotiu que era poder dedicar al nostre entrenador i bueno, contents. Sap greu una mica pel Barça B, un equip català, però bueno, ja sabeu que la competició no coneix amics, no? Amb aquest resultat, els homes avui de Xavi Bartolo escalen a la 12a posició i aconsegueixen la permanència virtual. Ara l'equip es troba a 12 punts del Córdoba, que marca el descens amb el gol a Braix a favor. Els rojinegres poden respirar tranquils i celebrar així que l'any vinent tornaran a ser equip de la Liga 1-2-3, el tercer consecutiu, el proper partit contra el Tenerife al Municipal, dissabte vinent a 8:45 del vespre. En canvi, qui no ha tingut tant de sort en aquesta jornada ha estat el Reus Deportiu d'hoquei. Derrota intranscendent dels de Jordi Garcia abans de viatjar a Porto per disputar la Final Four de la Lliga Europea. L'Igualada ha sortit victoriós d'aquest encontre, remuntant el partit fins al 4-3 final. Punxar el Reus Deportiu abans d'enlairar el vol. Amb només 2 minuts, Met Moles ha obert la llauna posant l'1-0 a l'Electrònic. Uns primers instants de maig on els locals han aconseguit dominar fins i tot el ritme de l'encontre. Poc després del primer gol, Sergi Pla ha protagonitzat una acció perillosa que ha acabat interceptant Marc Torra evitant l'1-1. Al minut 10, Albert Casanovas ha engaltat la bola al fons de la xarxa posant les taules al marcador. El 14, Marín no ha notat la directa després que l'àrbitre li hagi tret la blava a Gerard Miquel. Pocs segons després, però, el mateix nou del Reus ha fet el segon pels del Baix Camp. El retorn a pista al 77 a l'Igualada ha obligat Càndid a actuar amb dues parades de manual. Ha estat Marín qui tancaria aquesta primera meitat de maig, deixant l'1-3 abans d'enfilar el túnel de vestidors. L'Igualada ha retrocedit en aquesta segona meitat i no ha deixat prosperar el joc ofensiu dels reusencs. Primera ocasió clara pels igualadins, amb un 1-1 de Sergi Pla, que no ha fet vol 7, però que ha arreglat després de notar de falta directa. Un minut després, César Vives ha igualat el marcador amb el 3-3 i el 42, Jordi Méndez, ha sentenciat el 4-3 final. Els locals encara n'haurien pogut sumar un, però Pla ha fallat la directa. Tot i la derrota, el Reus Deportiu segueix a 4 punts del Liceu i tercer a la classificació. Els gallecs també han perdut el partit de la jornada, però s'allunyen de les opcions reusenques a falta de 2 partits per finalitzar l'Hockey Lliga. Propera parada, Porto i Villet també, després d'aquesta victòria, per l'Igualada a la Copa Sers. L'actor reusenc Jordi Boronat ha mort aquest dissabte al matí a causa d'un infart, vinculat a diverses entitats culturals com l'Orfeó Reusenc, la Sala Santa Llucia i, sobretot, el Bravium Teatre. Boronat era una persona molt coneguda i estimada a la ciutat. Te'n vas com has viscut, discret i envoltat de rialles. Te'n vas, però no del Bravium. Aquí sempre hi tindràs un racó, li han escrit des de Bravium Teatre en un comunicat a les xarxes socials. Conegut també sota el nom artístic Jorbor, tenia una altra afició molt arrelada. Al llarg de més de 50 anys va recollir signatures de personatges de tota mena, amb una cosa en comú entre ells i el mateix Boronat, la passió pel món de l'espectacle.
I fins aquest dilluns es pot visitar la 71a edició de l'exposició de roses de Reus que engalana el Teatre Bartrina a més de 5.000 roses. Multitud de colors es barregen amb l'olor d'aquesta mostra floral que ha atorgat premis a la millor rosa estàndard, la millor rosa de Reus o la rosa més perfumada, entre d'altres. Amb aquestes imatges nosaltres ens acomiadem avui i tornem aquest vespre a partir de les 8 amb més notícies. I fins llavors, que acabin de passar una bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Avui dilluns hem començat la setmana amb un cel mig ennuvolat i amb alguns ruixats. Demà dimarts tindrem un dia similar al d'avui, amb cels ennuvolats i amb l'increment de ruixats de cara a la tarda, on podran ser més extensos que els d'avui. Pel que fa a les temperatures, tindrem valors normals per l'època, entre 15 graus les mínimes i les màximes fregant els 21. Finalment, pel que fa al vent, bufarà feble de component sud amb cops d'entre 10 i 20 km per hora.